Este mes de febrer està sent un dels més freds en la història de la província de Castelló. En concret, la temperatura d'aixos primers dies d'este mes està sent 2,5 graus inferior al normal en la costa i més de 6 per sota de l'habitual en l'interior de les comarques castellonenques. Uns registres que suposen que este mes, junt al de 2012, són els més freds des de l'any 1986 en l'Observatori de Castelló, segons les últimes dades facilitades per l'Agència Estatal de Meteorologia. Encara que l'entrada d'aire fred s'ha tallat algo, encara persisteixen les gelades en l'interior. No obstant, a partir del dia d'avui, segons els pronòstics, està entrant ja més nuvolades arreu de les comarques de Castelló, el que podria evitar que les mínimes siguin tan baixes com en passats dies, però també impedirà el calentament solar diurn. De fet, tant avui dimecres com demà dijous, fins i tot poden haver pluges dèbils per la província, sobretot en la zona sur, tal com destaquen. Pel que respecta al conjunt de la Comunitat Valenciana, este i el 2012 han estat els començaments d'un mes de febrer més freig des de l'any 1963. Tant arreu de les comarques de la Plana com els Ports i el Maestrat, on també en les temperatures que hi ha ara, com diem, 2,5 graus més baixes a la costa i 6,2 en l'interior, arreu de les comarques de la província de Castelló, des de Vinaròs fins a Almenara, com també des de Morella fins a Segorbe.